En l'última lliçó del mòdul 4 eh, veurem la profilaxi en productes piscícoles. Els principals germins presents als productes de la pesca que poden afectar a l'espècie humana al consumir-los són metacercàries de tremàtodes, larves plerocercoides de cestodes i larves de nematodes anisàquids. Tots els eh, són sensibles a temperatures extremes però les metacercàries de tremàtodes són més sensibles a relacions ionitzants que a les temperatures extremes, degut a l'estadi en què es troben. Així tenim les doses infectives eh, mínimes, eh, les doses efectives mínimes de radiació ionitzant, en cada cas, mentre que per eliminar larves d'anisakis es necessiten 6 kg, és suficient a una dosis de 0,1-0,2 kg en el cas de metacercàries. Això és degut a que les radiacions ionitzants danyen l'ADN del paràsit impedint eh, la seva evolució a l'estadí adult, que en aquest cas és el que exerceix el parasitisme. I per tant, aquestes dosis són suficients perquè la metalcercària no evolucione a adult. En canvi, en el cas de Anisakis, l'estadí que exerceix el parasitisme és la larva i per això són necessàries dosis més elevades perquè cal inactivar les pròpies larves. No és suficient en danyar el, el, el seu material genètic. Què podem fer per evitar infestar-nos? La profilaxi en el cas de metacercàries se centra en cuinar el peix i el marix a una temperatura mínima de 70 graus durant 30 minuts o congelar el peix prèviament al consum a menys 10 graus 5 dies o menys 35 graus entre 15 i 24 hores. També són efectives concentracions de salmorra alta. En el cas de larves plerosercoils, també la congelació o les altes temperatures serien efectives, cuinant la peça durant 10 minuts a 60 graus o congelant a menys 20 graus durant 24 hores mínim o 15 hores a menys 35 graus. Altres mètodes vàlids serien conservació en salmorra durant 5 dies, salat en sec o conservació en solucions concentrades d'àcid acètic. En el cas eh, dels anisàquids, la millor profilaxi és evitar la seva ingestió. Per tant, és important eviscerar el peix després de la captura, evitar menjar eh, peix cru o poc cuinat per la possible migració eh, de la larva al múscul i cuinar el peix a una temperatura major de 60 graus durant 10, minutis, 10 minuts. Encara que alguns estudis recomanen temperatures eh, superiors a, 60, a 70 graus. La congelació s'ha de realitzar a menys 20 graus durant almenys 24 hores, preferiblement 3 dies, encara que les autoritats sanitàries europees ja recomanen 5 dies i les americanes 7 dies. Cal tenir en compte la potència del congelador en l'àmbit domèstic, ja que en frigorífics de 3 estrelles, de 3 estrelles o més, sí que s'arriba a la temperatura recomanada, però si té menys de 3 estrelles es recomana adquirir el peix ja congelat. Altres mètodes eficaços per eliminar les bizanisakis serien adobats o fumats a temperatures majors a 60 graus, salats amb concentracions altes de salmorra o conservació en vinagre per un, per un període mínim de 3 setmanes. Perquè el tractament en microones sigui efectiu, es precisen temperatures majors de 70 graus un parell de minuts o una mica més de temps per filets per més gruixuts. Els mètodes que no resultarien eficaços eh, són els fumats en fred, conservació en vinagre més temps del, del recomanat o baixes concentracions eh, de sal i preparacions en escabeig. Quins productes s'han de congelar quan se preparen a casa? Eh, aquests peixos que han rebut tractaments no eficaços, com poden ser a la grossa en vinagre, ja que aquest mètode no destrueix el paràsit, així com productes marinats, fumats en fred o lleugerament salats aquelles preparacions amb peix cru, sushi, sashimi, carpachos o ous de peix que es consumeixen crues o pràcticament crues, quan aquests productes es compren elaborats, la congelació ja l'ha realitzat eh, prèviament el productor o fabricant. Els productes que no caldria congelar són els mol·luscs bivalves, ostres, eh, musclos, cloixes, ja que no són ostres d'aquest paràsit, els peixos d'aigua continentals, de rius, de llacs, pantans i de piscifactories d'aigua dolça, com les truites o les carpes, ja que eh, són paràsits de peixos marins. Tampoc seria necessari en el cas de semiconserves, per exemple, les anchoves, o també els peixos eh, dessecats eh, i salats de manera tradicional, com el bacalà o la moixama. Per acabar, comentar que la normativa aplicable a Espanya es recull en el Reglament 853 del 2004, que estableix normes específiques d'higiene de dels aliments d'origen animal, el Reglament 1276 de la Unió Europea del 2011 referent al tractament per eliminar paràsits viables en els productes de la pesca destinats al consum humà, i el reial decret 14-20 del 2006 que obliga els establiments a congelar el peix que es vagi a servir cru o quasi cru a una congelació de menys 20 graus durant almenys 24 hores. També els productes fumats en fred a una temperatura menor de 60 graus i a nivell domèstic és l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició l'encarregada de realitzar campanyes de prevenció per disminuir el risc. És molt important la educació de la població, incidint en la importància d'una ràpida evisceració per evitar la migració de larves a la part comestible del peix, l'adequat cuinat i la congelació prèvia al consum. Moltes gràcies.